El millor reial. Començant per la col·lecció d'Albert Espinosa. El millor d'anar és tornar. Lo que te diré cuando te vuelva a ver. El món blau estima el teu caos. El mundo amarillo. Brúixoles que busquen sonriures perduts. Los secretos que jamás te contaron. Si tú me dices ven, lo dejo todo, pero dime ven. I finals te mereixen una història. Una mica sobre tu mateix, sobre la teva vida. La meravellosa història del teu cos. Nou diari de la jove maniàtica. Nou diari del jove maniàtic. Rebella. Una estrella que no s'apaga. Persones altament sensibles. El llibre de les petites revolucions. I feliços. Si vols riure, ten respiro. Rebeca respira. Mu. Vengo de urgencias. I aquí començam amb la col·lecció de Enfermera saturada. El suelo de una noche de verano. Las UVIs de la ira. El tiempo entre suturas. La vida al suelo. El silencio de los goteros. El paciente siempre llama 2 veces. Però que vos agraden més sobre Mallorca, ten Joc de Quimeres que sobre gloses. 1000 cosas que tienes que hacer en Mallorca al menos una vez en la vida. L'ombra de l'abisme, que sobre por, també, un pot de por. Besar la terra, que és poesia. I el terror de les nenes. Per als que vos agraden els còmics, tenc Un extraño en la orilla del mar. Fragmentos del mal, Don Jonjito. Mi amigo Capricornio. The Make of Watzel. I la col·lecció d'Orange. I per als que vos agraden, conte, tens Emocionari, Amar, Les aventures del càncer i El monstre dels colors.